el Vallès Educa, anirem a l'escola Enric Tatxer de Ripollet i coneixerem juntament amb els seus alumnes el projecte Educo, un projecte que té com a objectiu conscienciar sobre la importància del reciclatge de l'oli usat. Acompanyarem els alumnes de tercer de l'escola Marià Galí de Terrassa en la seva sortida per la ciutat, en la que visitaran l'Ajuntament i coneixeran més del seu municipi. A més, es trobaran amb l'alcalde, a qui faran moltes preguntes. Per últim, anirem a Sant Cugat per saber més d'un centre educatiu diferent i peculiar, l'IESCAR, on esportistes de diferents disciplines compaginen la pràctica de l'esport d'èlit amb la seva formació acadèmica. Comencem! Educar sobre tenir cura del medi ambient i fomentar el reciclatge. Aquests són els punts principals del projecte Educo, un programa finançat per la convocatòria LIFE de la Unió Europea. Avui visitem una classe de l'escola Enric Tatxer de Ripollet que realitzarà un taller amb les monitores del projecte i que convertirà la seva escola en part activa per reciclar oli domèstic. Però abans d'això, expliquem què és exactament el projecte Educo i quins objectius té. És un projecte que està finançat per la convocatòria LIFE de la Comunitat Europea, de la Comissió Europea, i és un projecte que neix, diguéssim, una mica de la idea aquesta de tancar el cicle de la gestió dels olis usats de nivell domèstic. Llavors, l'objectiu principal del projecte podríem dir que és conscienciar la població de la importància del reciclatge dels olis usats i una miqueta també fomentar el que seria la promoció de les energies renovables. Tot això, diguéssim, també a la vegada fomentant els valors educatius i socials. Bon dia! Les classes que participen del taller reben molta informació per part de les monitores del projecte sobre el reciclatge en general i el de l'oli més concretament. Ho fa mitjançant històries i contes propers als alumnes i que es complementen amb l'experiència personal d'aquests. Així se'ls mostra l'educació mediambiental i el reciclatge d'oli com una tasca important, però alhora divertida per ells. Que ja ens ho parla l'aigüera. No. Oh, molt bé, això està, com està això? Malament. Molt malament, oi que sí? Perquè si ja ens hem perdut per l'aigüera, on va parar? El riu. I els peixos no poden... Molt bé. Fem una infantil, que seria P3, P4, P5, on els expliquem un petit conte, el conte de la senyora Maria, els fem una miqueta de representació, els més petitons, doncs els fem un altre tipus de... I després, com a taller, els portem una gota amb un paper pintat, i llavors ells l'han de pintar de color groc. Després hi ha un altre taller, que és el segon, que seria aquest que es fa des de primer a quart, que és, doncs, els hi passem un petit PowerPoint amb una explicació, doncs de, bueno, una mica doncs, en reciclatge en general, perquè si fem doncs, una miqueta doncs, els tipus de contenidors que hi ha i llavors bueno, els expliquem doncs, que l'oli brut no deixa de llançar per l'aigüera i, bueno, i al final doncs, acabem doncs, què fem nosaltres amb aquest oli. No? Doncs, quan ells el porten aquí a l'escola, el que fem doncs, el portem a una fàbrica on el reciclem i el convertim doncs, en biodiesel. No? Força bé, perquè així també no estàs sempre amb el ritme aquell de ficar tanta pressió als alumnes, que també aprenen una mica de manera més, com, més distesa, més entretinguda, i veure també altres formes de fer de diferents persones, perquè també hem de tenir en compte que la majoria d'alumnes que estan a 6è l'any vinent tindran molts professors diferents i també cadascú amb la seva manera de fer. Llavors també ajuda que vingui una altra persona, que els expliqui coses d'una altra manera, que vegin que el que hem treballat a classe no sempre és tan, diguem, tan de classe, que és més real, més del món real. Va força bé. El projecte realitza la recollida dels olis de cuina usats a través dels centres educatius. Després de recollir-los, es porten a una planta pilot per a la producció de biodiesel, tancant el cicle de l'oli i evitant contaminar. Per tant, Educo compta en diverses branques, sent l'educativa una part important, ajudant a les escoles a aprofundir en l'educació del reciclatge més enllà del paper, plàstic i vidre, molt consolidat a dia d'avui. El projecte dona com a molta importància al tema de l'educació. De fet, el projecte s'estructura amb 5 eixos principals i un d'ells és l'educació. Altres eixos que també són molt importants són la sostenibilitat, la innovació, l'energia i l'economia social.
però l'educació és un puntal molt important d'aquest projecte, ja que pensem que incidint sobre les futures generacions podem ajudar molt més, diguéssim, al que seria millorar el medi ambient, ja que aquests nens, quan siguin grans també, doncs llavors estaran molt, molt conscienciats de cara al reciclatge de residus. Precisament del tema del reciclatge, el que és paper, plàstic, tot això està molt integrat a la societat en general, es fa. Però el tema de l'oli, és un, com que hi ha pocs llocs on puguis deixar l'oli, perquè a la població, no sé, potser hi ha un parell de llocs on el puguis deixar, el fet de que pugui ser l'escola un dels llocs on el pugui portar i conscienciar sobretot el fet de que l'oli contamina moltíssim. I conscienciar els nens perquè conscienciïn a les famílies de la importància de reciclar-ho. El circuit, diguéssim, seria aquest. Es ve a les escoles, es fan aquests tallers de sensibilització, posteriorment es comença a recollir ja oli a través d'aquestes escoles i llavors bueno, seguirien les següents fases, el tractament d'aquest oli en una planta pilot que s'ha desenvolupat dins del projecte i posteriorment la producció de biodiesel també a partir d'aquest oli un cop tractat. Un altre dels aspectes que destaquen els participants del projecte Educo és que gràcies a aquesta iniciativa s'aconsegueix implicar les famílies dels alumnes. D'aquesta manera, els nens i nenes expliquen la importància del reciclatge i animen els pares i mares a participar del projecte. Amb aquest tipus de projectes s'aconsegueix afiançar els llaços entre tota la comunitat educativa. Penso que té una part molt interessant per part dels nens, sobretot aquests que ja tenen 10 o 11 anys, que és que els nens aprenen certes coses o ja saben certes coses perquè han crescut amb això des de ben petits, però a part també tenen una part d'ensenyar els pares, perquè hi ha molts pares i mares que algunes coses no les feien o bé per desconeixement o bé per certa mandra o pel que sigui, no sempre hi ha excuses, i els nens, com que ho estan veient a l'escola, veuen que és una part de la realitat, que és important fer-ho perquè realment és el món que es trobaran, el que facin ells, doncs també ensenyen als pares certes coses que potser els pares tenien una mica oblidades per feina, perquè no tens temps o l'excusa que sigui. Com a línia educativa que tenim a l'escola, doncs anem contemplant diferents projectes que creiem que poden ser interessants per la línia pedagògica que tenim i per com volem educar els nostres alumnes. I com comentàvem abans, a la nostra escola, encara que no som escola verda, sí que tenim una certa tendència a buscar algun projecte en aquesta direcció, donat que la societat ha d'evolucionar a que el medi ambient s'ha de cuidar i com a família s'han d'implicar. I aquests projectes doncs, els escollim i després els presentem a la comunitat educativa, inclosos els pares, i volem que participin, que no sigui només a l'aula, sinó que sigui una cosa més de tota la comunitat educativa. A més, els docents consideren molt positivament aquests projectes que arriben de fora del centre. Els professors de l'escola Enric Tatxer de Ripollet destaquen que, amb aquests tallers, s'aconsegueix trencar dinàmiques de classe i presentar les temàtiques d'una forma diferent. Bueno, a vegades pot ser un reforç o pot ser que canviïs l'activitat que estàs fent a la classe i aprofitar això que ve de fora. No he fet un extra, perquè si no anem fent sempre com molts extras, sinó poder aprofitar-ho per treballar tot el que puguis treballar amb aquest projecte. Llavors sempre aprofitem coses properes al nen, coses d'aquí del nostre entorn, aprofitem sortides, i si és un projecte d'un tema que ve de fora, doncs el fem nostre i es dona peu doncs, per poder treballar-lo a classe, des del punt de vista de totes les àrees, perquè tot és interdisciplinar. O sigui que... Sí que, a veure, ens ajuda i molt. Ens acomiadem de l'escola Enric Tatxer de Ripollet, una de les 100 escoles d'arreu de Catalunya que participa del projecte Educo. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu! I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. A I Sabadell volem sumar. Inclou-te. A I Sabadell.
segon reportatge del Vallès Educa d'avui, acompanyarem els alumnes de tercer de l'Escola Marià Galí de Terrassa en la seva sortida per conèixer l'Ajuntament de la seva ciutat. Però abans d'arribar, hem de fer una passejada amb els nens, nenes i professors i conèixer més el seu municipi. Conèixer també l'estil modernista de la ciutat, en algunes de les seves, per exemple, doncs hem vist una farmàcia modernista, i també doncs, és important perquè els nens vagin acostumant-se doncs, a aquesta paraula no?, modernista i a conèixer aquest estil tan característic de la nostra ciutat. Com vam fer el dossier al Mercat de la Independència. Quan els alumnes de tercer de l'Escola Marià Galí arriben a la porta de l'Ajuntament, reben els primers aprenentatges sobre l'edifici que visitaran. Llavors, el 1903, quan es va acabar de fer la façana, no es va acabar de fer ben bé com la tenim ara, sinó que tota la part de dalt, veieu a dalt del tot que hi ha com unes torres de diferents mides? Això el 1903 no hi era, aquí hi havia una paret completament plana. I s'acaba de fer amb aquestes torres aquí dalt l'any 1986. La sortida està programada anualment en el projecte educatiu de ciutat i totes les escoles es poden apuntar de forma gratuïta. A més, a les escoles se'ls hi facilita material per treballar prèviament a les classes. Sempre tenim un dossier que ja ens dona l'Ajuntament i es divideix en tres parts, abans de la visita, durant la visita i després de la visita. Aleshores hem treballat ja tot el que va ser abans de la visita, que més o menys són coses de la Terrassa medieval, de com era abans Terrassa, l'Ajuntament i així. Doncs abans de fer la sortida preparem un petit dossier doncs amb els símbols de Terrassa, l'Ajuntament, amb la façana. Sempre partim dels conceptes també de localitat, de barri, de poble, de ciutat. I a partir d'aquí doncs, introduïm el que és doncs, l'organització de la ciutat. Aleshores és quan surt l'Ajuntament. I a partir de l'Ajuntament doncs, surt l'alcalde i surten els regidors. Bona part de la visita explica als alumnes de l'Escola Marià Galí les característiques arquitectòniques de l'edifici, així com el conjunt de símbols històrics de la seva ciutat que hi són representats. Veieu que en aquest vitrall tenim a la part de dalt tenim els tres patrons de la ciutat. Al sostre veieu que tenim tres escuts? El del mig, quin deu ser? El de Terrassa. Un altre espai que coneixen els alumnes és la sala de plens on ocupen els seients dels regidors de la ciutat. És el moment que s'aprofita per explicar als nens i nenes el funcionament de la institució i les decisions que es prenen. L'arribada de l'alcalde de la ciutat és un dels moments més esperats pels alumnes, ja que tenen l'oportunitat de conèixer-lo de prop i fer-se una foto conjunta per al record de tots. Després l'acompanyen al seu despatx i tenen l'oportunitat de fer les preguntes que han preparat durant les classes. Bé, els nens en un primer moment no saben ben bé què preguntar. Llavors el que fem és una mica una pluja d'idees entre tots i també doncs, s'origina una mica de debat. Creus que aquesta pregunta és adequada? No, doncs jo aquesta pregunta potser no li faria. A veure, com la podem formular de manera doncs, que sigui correcta i clar, perquè ells són molt directes, els nens, i molt espontanis. Llavors, nosaltres els hem de donar una miqueta de forma en aquestes preguntes. T'agrada ser alcalde? Sí, està bé, m'agrada molt, però, com deia abans, és molt complicat, és molt difícil. En els temps que estem, però està molt bé. Com veus que pots fer coses i pots millorar la ciutat i millorar la vida de la gent, realment és molt satisfactori, això. Amb aquesta trobada, els nens coneixen la figura de l'alcalde i aprenen quin és el seu espai de treball i quines són les seves funcions i tasques que ha de desenvolupar. Doncs penso que després ja veuen una cosa doncs, com... És un càrrec, és un càrrec, és la feina que té ell, no? Doncs organitzar la ciutat, fer que tot funcioni i decidir. I això és important que ells ja vagin agafant consciència una mica no? doncs del que es fa a nivell organitzatiu de la ciutat. I han vist que prendre decisions no és gens fàcil. Us agradaria a vosaltres ser alcaldes o alcaldesses? Sí! Sí, a tots? Sí, sí. Doncs farem una cosa, mireu. Mireu això, què és això? Això és la vara de la ciutat. Representa que és la vara d'alcalde. Qui li agradaria ser alcalde? Qui ho ha dit? Tots. Jo! Doncs ara jo entrego la vara amb ell i ara ell és l'alcalde. Però clar, ara
un alcalde ha de decidir. Què és el primer que decidiria si fossis alcalde de Terrassa? Aquesta sortida està molt ben valorada pels professors perquè és una bona forma d'ampliar els coneixements dels seus alumnes sobre la seva ciutat en múltiples disciplines. Coneixen l'Ajuntament de Terrassa i el seu funcionament, uns aprenentatges que assoleixen en primera persona. Bueno, jo les valoro molt positivament. Vull dir, mirant la realitat i poder-ho palpar és de la manera que ho aprens més. És el que diuen, vale más una imagen que mil paraules. Vull dir, per molt que expliquis, per molt d'allò, si tu vas a un lloc i t'hi trobes i ho pots tocar, ho pots experimentar, ho pots manipular, ho pots fer el que d'allò, pues xapó. Sí, totalment. L'Ajuntament, jo els hi dic sempre amb ells, és de tots, no és de l'alcalde ni és de la gent que hi treballa, i per tant doncs, ha d'estar obert a tothom, i és molt positiu que els nens des de petits doncs, se'l sentin seu i puguin doncs, visitar-lo de la manera que ho fem. I que aquesta visita, que dura doncs, mig de matí, realment té una preparació, tant prèvia com posterior. Ara, penso que és molt positiva per ells, el tema d'apropar-se doncs, a la seva ciutat una mica més. Nosaltres estem en un barri de Terrassa i, clar, no estem molt a prop del centre. Aleshores, el fet de venir caminant, d'arribar al centre, els ensenyem una miqueta el mercat de Terrassa, doncs, l'edifici, el centre, la façana de l'Ajuntament, entrem... És una manera d'apropar-se a la seva ciutat i d'estimar-la cada vegada una miqueta més. Amb aquesta sortida a l'Ajuntament, els alumnes de tercer de l'Escola Marià Galí han consolidat els aprenentatges sobre Terrassa. Un cop acabada la visita, els nens i nenes continuaran descobrint altres espais de la ciutat. Desitgem una bona sortida i uns bons aprenentatges. Fins aviat! Molts esportistes han pogut desenvolupar la seva carrera esportiva gràcies a l'existència del Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat, però també la seva formació acadèmica i personal. Avui visitem l'IESCAR de Sant Cugat, on esportistes d'èlit combinen els seus estudis amb llargues hores d'entrenaments. Per fer compatibles la formació esportiva i la formació de secundària obligatòria i de batxillerat, sense que cap dels dos aspectes resulti greument perjudicat, fou indispensable la creació d'aquest institut públic. Els esportistes del CAR necessiten una atenció especial. I el CAR, l'Institut del CAR, ha de donar resposta a aquestes necessitats. Aquestes necessitats poden ser tan curriculars, com poden ser psicopedagògiques, com poden ser de molt tipus. L'objectiu principal és possibilitar que els nostres alumnes puguin compatibilitzar l'entrenament d'alt nivell esportiu amb la seva formació doncs, a l'ensenyament secundari. Hem de donar una resposta perquè hi ha alumnes que estan molt de temps fora, hi ha alumnes que tenen molta càrrega d'entrenament, inclús hi ha classes que no poden venir, hi ha molt absentisme. Hem d'acomodar tot això a les seves necessitats. Això és l'avantatge que té estar aquí i sent un esportista, que tu no deixes mai de banda els estudis i però també et pots dedicar a l'esport, perquè tens tot el professorat, tots els treballadors d'aquí al CAR que t'ajuden i sempre intenten que tu puguis aconseguir el màxim com a estudiant i com a esportista. Objecte desplaçat. El verb és interessar, qui o què fa l'acció interessar, en aquest cas, el joc d'estratègia que ha apuntat. Doncs això és l'objecte. Per les classes de l'IESCAR han passat campions en múltiples esports com la Mireia Belmonte o el Gervasio de Fer. Actualment, a l'IES del Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat cursen els seus estudis prop de 300 estudiants. Per tal de que tots puguin combinar entrenaments i estudis, el centre projecta programes individuals en funció de l'exigència esportiva i fa que la formació dels alumnes hagi de tenir unes característiques especials. Jo crec que una de les coses principals és el tema de l'horari. El tema de l'horari, nosaltres fem blocs, que aquests blocs són de 3 hores, i l'alumnat no fa 6 hores seguides com en altres centres de secundària, o la majoria de centres públics de secundària que fan l'horari de matí, sinó nosaltres fem blocs. Això va molt bé perquè aleshores les càrregues d'entrenament es poden acomodar
perquè no podem fer 6 hores d'entrenament seguides i aleshores doncs, es poden acomodar. Carl sobretot aporta moltes facilitats a tots els esportistes per poder compaginar tot el tema d'estudis i esport. Sobretot perquè els horaris estan adequats perquè puguis entrenar pel matí i per la tarda i no fas moltes hores seguides de classe, cosa que llavors et permet centrar-te en les dues coses alhora. Hem de combinar les diferents necessitats dels diferents esports, que no són totes iguals, amb la possibilitat de poder oferir doncs, les classes de les diferents matèries, cosa de la veritat, les matèries que fan són les mateixes com un altre institut. Els esportistes que cursen els seus estudis a l'IESCAR han de participar de concentracions o competicions en les seves disciplines que els fa estar fora de casa durant períodes escolars. Es tracta d'un absentisme inevitable, el que ho converteix en un element que els docents tenen molt en compte a l'hora d'estructurar els estudis dels seus alumnes. Així, tot i que no puguin assistir a classe, disposen d'un programa personalitzat que els permet continuar la seva formació. Alumnes que estan a la neu. Doncs tenim temporades de neu que poden estar 2-3 mesos. Esports com les sincronitzades, que són molt populars, no? Doncs tenen una càrrega important també. Tot això hem d'acomodar. Quan hi ha un examen, a vegades hi ha professors que poden fer 4 exàmens diferents perquè en el moment que fan l'examen el primer doncs falten tantes persones, per tant anem acomodant. En el dia a dia, en la classe, doncs, jo crec que intentem donar, les proves de selectivitat, els resultats estan dins de la mitja, per tant és una mica el punt que ens dona, no?, de referència de que la qualitat d'ensenyament és bona, però sí que és veritat que tota la càrrega externa que poden donar altres instituts, nosaltres l'hem de donar més dins de l'aula. Aquí tot el professorat hem de tenir molt clar que no és com practic en esport, no és un passatemps, sinó que és una professió per ells. Per tant, hem de respectar molt aquest tema i, per tant, hem de buscar les estratègies millors que permetin doncs, compensar les seves faltes d'assistència, que són múltiples, justificades, no?, per concentracions, per entrenament a l'exterior, etc. No? I després, evidentment, hi ha d'haver-hi aquesta part de suport a nivell també emocional. Hola. Els estudiants de l'IESCAR han de suportar la pressió habitual de qualsevol alumne, però al mateix temps han de conviure amb la de ser un bon esportista d'èlit i treure bons resultats en les dues vessants. Una doble pressió que han de saber gestionar i que el CAR de Sant Cugat posa totes les eines per ajudar els seus estudiants. A veure, nosaltres, per exemple, aquí un paper molt important el té doncs, la mateixa psicopedagoga, el té el Departament de Psicologia de l'Esport, que treballen totalment d'acord doncs, i coordinats amb la psicopedagoga, i també té un paper molt important doncs, l'entrenador i les famílies. El CAR, hi ha un equip de psicòlegs, hi ha un equip de serveis mèdics, hi ha residència, hi ha tota una sèrie, hi ha el SAE, que és el suport a l'atenció a l'esportista, tots coordinem i això és molt important. I hi ha una norma que tenim claríssima. Si hi ha un nano que nosaltres valorem que realment no està bé, no segueix el CAP. O sigui, per nosaltres això és prioritari. Ah, també és veritat que el grau d'exigència és important i els mateixos nanos volen aquest grau d'exigència. El nivell general de disciplina dels nostres alumnes està bastant per sobre del nivell de disciplina, jo diria, d'alumnat en general. Per què? Pues, perquè, lògicament, el fet de dedicar-se al tema de l'esport, doncs, això no admet gaires possibilitats, no? Vull dir, o són disciplinats o difícilment podran tenir resultats. A més, el CAR de Sant Cugat també es preocupa de la formació dels esportistes un cop acabada la seva carrera esportiva. I és per això que el centre compta amb assessorament formatiu un cop l'esportista d'èlit ha d'abandonar l'esport professional i ha d'encaminar la seva vida laboral cap a altres àmbits. I en aquest servei el que fem és donar continuïtat a aquest procés de seguiment, tant amb les universitats, amb que tenim 10 convenis perquè, sí, 10 universitats amb conveni de tutories per esportistes del nivell, amb això és acompanyar aquesta dificultat de compatibilitzar. Tenim un departament dins del servei d'atenció esportista, que és la bossa de treball, que el que intentem és formar i millorar el perfil de l'esportista per la seva futura inserció laboral, sempre en actiu,
Val? I després, l'últim procés és preparar per aquesta retirada o aquesta reubicació quan un vol deixar l'esport o quan es troba que ha deixat l'esport. El Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat forma una gran quantitat d'esportistes que acaben triomfant. Tot i així, en cap moment es descuida la seva formació acadèmica, ja que pels responsables educatius, totes dues vessants són molt importants per aconseguir les fites marcades. Avui el Vallès Educa ha conegut a futurs campions de diferents esports que a l'hora de ser excel·lents esportivament també són grans estudiants. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.